Declara Deltebre com a municipi feminista. Esquerra Republicana, a més Deltebre, proposarà al ple del dimecres que el consistori municipal continuï treballant pels drets de les dones en col·laboració amb les entitats de dones i col·lectius feministes de Deltebre i rebutja qualsevol tipus de discriminació i violència. Els republicans també presentaran una moció per fer un reconeixement a la dona del món rural i pesquer. Tot això en un ple que se celebrarà a tocar del Dia Internacional de les Dones el diumenge 8 de març. Molt, hem avançat a peu de gegant en la lluita de reduir les desigualtats. I és una cosa de tots i totes. I com ho creiem així, hem de fer efectiu que Deltebre sigui un municipi feminista. Com tants municipis ho són, s'estan adherint i seran en un futur molts de municipis de tota Catalunya. Per fer de Deltebre un poble coeducador i introduir aquestes polítiques d'igualtat des que són menuts, des de la mera infància. Per una altra banda, Esquerra Republicana presentarà una moció per exigir la creació de la figura del síndic-síndica de Greuges i fer efectiu així l'acord del ple de 2 de maig del 2018, on es va aprovar la creació d'aquesta figura. Els governs, siguin locals, siguin autonòmics, siguin generals, han de tindre mecanismes d'autocontrol i que la pròpia estructura dels serveis públics que presta sigui constantment auditada, fiscalitzada i controlada, i que la millor manera de garantir un servei, la prestació d'un servei públics de qualitat és precisament tindre mecanismes com la figura del síndic o síndica de Greuges. Els d'Esquerra també presentaran una altra moció per tal de defensar el cobrament íntegre i l'ampliació dels terminis d'execució i justificació dels ajuts corresponents als aiguats del 2018.